Hola, molt bones. Soc David Llança i soc soci de Som Energia des de fa més de 9 anys. Bé, he estat molt content de pertànyer en aquesta cooperativa, una cooperativa que jo considero que és una gran cooperativa i que voldria que no es transformés en una empresa gran. I per això presento en el Consell Rector en aquesta propera assemblea, si estimeu oportú, doncs, donar-me la vostra confiança. Us he de dir que he viscut dues situacions que m'han portat fins aquí. Una ha estat el canvi de comercialitzadora per part d'Endesa, que unilateralment va decidir desconnectar-me i connectar-me a ells. Això he donat gràcies a Som Energia una vegada més, que són moltes, perquè em van fer aquesta reconnexió, doncs, d'una forma molt diligent, però m'ha costat el perdre el que és l'estadística del meu consum, i ara la tinc des de la nova enganxada, per culpa d'aquesta altra empresa que he nomenat. Llavors, bé, la segona situació va ser just que quan va passar això vaig acabar de decidir-me per ser autoproductor, vaig fer la meva planta d'autoproducció a la meva llar, i el mes d'octubre vaig iniciar, em sembla que és el 15 d'octubre, vaig iniciar la tramitació de la legalització a través de Som Energia i, la veritat, fins a finals de gener no ha estat possible. Una tramitació que considero molt farragosa, molt lenta, molt poc eficaç per part de Som Energia, malgrat el seu bon tracte, la seva, jo diria, bona diligència, malgrat les dificultats extremes que podem entendre que els hi han posat la companyia de tots sabem. Llavors, sí que he de dir que jo considero que la tramitació que ha fet Som Energia ha estat més d'entrebanc que de col·laboració, no per la seva desig, no per la seva voluntat, que ha estat sempre de col·laboració i al màxim, sinó perquè el fet d'anar tots a través de Som Energia ha possibilitat que l'empresa Endesa, doncs, s'hagi fet el remolón d'una forma fàcil, que de l'altra manera haguéssim anat bombardejant tots els autoproductors i segurament hi hagués hagut més eficàcia a fora. Bé, dit això, he de dir que aquestes coses són les que me motiven, però sobretot penso que el que és important és que seguim fent que Som Energia sigui una gran cooperativa i que no es converteixi mai en una empresa gran. I que, en aquest sentit, he de dir que lamento a qui sí, a Som Energia, que ahir rebi la convocatòria de l'assemblea per poder-me presentar al Consell Rector i que demà es tingui el termini per poder-ho fer. Crec que aquest termini és massa ajustat, sobretot ho entendreu, però com sigui, també vull comprendre que segur que s'han fet les coses el millor possible i segur que tenim un límit de 15 dies per poder presentar la convocatòria en els socis que som de Som Energia i que s'està dintre d'aquests terminis, però s'han apurat massa aquests terminis i crec que això s'ha de corregir també. Bé, dit això, vull felicitar a tots que sou socis de Som Energia, perquè penso que estem fent una feina també molt interessant i molt positiva en aquest sentit, i felicitar també a tots els que us aplegueu a l'assemblea i que procediu, doncs, amb el vostre diligent vot a fer la feina més ben feta que pugueu. Bé, en tot cas, moltes gràcies per la vostra atenció i seguiu comptant tots plegats amb la meva confiança. Fins ben aviat. Adéu.